L'Audiència de Barcelona condemna l'exrector de la parròquia de Sant Vicenç de Castellet a 3 anys de presó i una multa de 1.080 euros. La sentència de la secció desena de l'Audiència de Barcelona el condemna pel delicte de falsedat documental en document oficial, com també ho fa amb la filla de la núvia, qui ha estat condemnada a un any i mig de presó i una multa de 540 euros, com a cooperadora necessària del delicte de falsedat documental. El tribunal també acorda una indemnització conjunta de més de 200.000 euros per als familiars de la víctima i declara la responsabilitat civil subsidiària del Bisbat de Vic. S'ha descartat el delicte d'estafa, del qual queden absolts, i només se'ls atribueix un delicte de falsedat en document oficial. El tribunal considera provat que Vargas va fingir el casament, posant-se d'acord amb la qui durant anys va ser la parella del difunt, ara ja també traspassada, i la seva filla, que va signar com a testimoni en l'expedient matrimonial. La mort del nuvi es va produir l'11 de novembre del 2008 i va ser en posterioritat quan, segons el tribunal, es va falsificar l'expedient matrimonial que es va inscriure al registre civil el 17 de març del 2009.